Anem ara a temes més festius i és que el barri de l'Estalvi ha donat el tret de sortida aquest cap de setmana a les festes majors dels barris. Va començar divendres passat amb un sopar i el gran ball. El que no podia faltar a la festa major dels Estalvis era el sopar de germanor i el ball de nit. I no van faltar. A les 10 va començar el sopar. El menú era meló amb pernil, com a primer plat, i com a segon un llom al cava. Per postres hi havia gelat. Esperem que tot vagi bé, la il·lusió està posada i la verbena va anar molt bé, va ser un èxit. I avui doncs, està una miqueta més templadet, però bueno, esperem que la gent s'animi i que valori el que nosaltres fem per ells, que ho fem amb molta il·lusió. Després del sopar es va fer el gran ball de nit amb Duo Parfils. Som una formació del Masnou que es composa de 8 músics, el que passa que avui hem vingut dos membres. El nom Parfils ve de pare i fills, és a dir, el fundador de l'orquestra era mon pare, que encara toca, i tenim un altre germà que també toca, és a dir, llavors les composicions pare i fills vol dir pare i fills. Aquesta nit estem sopant aquí amb la companyia de tots i farem música de balls de saló, és a dir, música de ball. Espero que us agradi, que disfruteu força i un fort petó. Gràcies. Aquest ball va ser acompanyat tant per les parelles dels més grans que ballaven com també dels més petits que s'ho miraven, encara que algun també ballava. Després del ball hi va haver nit de rock amb el grup Filippo Landini. Hola, sóc l'Oriol de Filippo Landini i sóc guitarrista. Jo sóc el Jordi i sóc el bateria. Jo sóc el Carles i sóc el cantant. Hola, sóc en Xema, sóc guitarrista. Hola, sóc en David i sóc el baixista. Va començar doncs, com un grup d'amics i la cosa s'ha anat fent gran i hem, bueno, hem tret el primer disc, el vam treure sense saber què passaria i bueno, ens hem trobat amb la sorpresa d'estar 2 anys doncs, tocant per tota Catalunya, per sonant a les ràdios i bueno, fa poc vam estar al Palau Sant Jordi també, vull dir que ens hem trobat amb un boom que ens ha sorprès molt. A doncs a veure, a destacar, doncs hi ha primer la gran rebuda de les nostres cançons entre el públic, que hem sonat a molts mitjans de comunicació, la tele, la ràdio, vam ser la cançó de la tardor de 2008 de TV3, vam ser guanyadors del concurs Joan Traité de Figueres, què més, vam tocar al Palau Sant Jordi amb artistes de nivell nacional, i què més? I avui aquí. I avui estem aquí. Avui estem a Cardedeu. Avui estem a Cardedeu City.